l'escola del poble nou Llarnes. Nosaltres som els alumnes de sisè de primària de l'escola Marchal i ara us presentarem el projecte d'emprenedoria. Som els 4 líders dels 4 grups. Nosaltres, el meu grup, l'1, us presentarem el quadern 1. Nosaltres us presentarem el quadern 2. Nosaltres, al grup 3, us presentarem l'explicació i el que li vam fer l'entrevista a l'empresari. Nosaltres, el grup 4, us explicarem el nostre producte, que és el portabocates. Ara us anem a explicar el quadern 1. Hola, em dic Nacho, tinc 11 anys i sóc el president del grup. Hola, em dic Andrea i tinc 11 anys. Soc la vicepresidenta del grup. Al nostre grup hi ha una altra xiqueta que avui no ha pogut assistir. Tenia 11 anys i era la secretària. Per començar a explicar el projecte d'emprenedoria tenim el quadern número 1, on estan els invents que ara explicarem i alguns més, per exemple el futbolín, el xupa-xup i el mocador. Ara jo explicaré el futbolín. Alejandro Campos Ramírez, conegut com Alejandro Finisterre, va inventar el futbolín. Va néixer en 1919 a la població gallega de Finisterre i va morir a l'any 2007 amb 87 anys. Al estar a l'hospital perquè van bombardejar el país a la Guerra Civil, va observar els nens ferits a l'hospital, que lloraven jugar al futbol. Per aquell motiu va crear el futbolín. El futbolín és com una taula on hi ha un camp de futbol en miniatura. Ara la senyora Andrea explicarà el xupa-xup. El xupa-xup es va crear fa 50 anys. Eric Bernadi va inventar el famós caramel amb bastonet el 1958, del qual cada dia surten 18 milions d'unitats a gairebé 160 països. El primer caramel amb bastonet va ser a la granja d'Astúries. I a continuació, l'Andrea també presentarà el mocador. El mocador Kimberly i Charles B. Clark va fundar l'empresa de Kimberly Clark en una petita població de Wisconsin, Estats Units, el 1872. L'empresa tenia com a objectiu produir i comercialitzar paper per a l'escriptura d'alta qualitat i paper de diari. Ara, el grup 2 explicarà el quadern 2. Hola, jo sóc Elias i tinc 11 anys. Hola, jo sóc Raül i tinc 11 anys. Hola, jo sóc Rosa i tinc 11 anys. Hola, jo sóc Jaiza i tinc 11 anys i ara vos explicarem el quadern 2. Hem fet exercicis o comprehensions lectores de productes o el camí a l'èxit. Al segon quadern està la vella Fer, que és el protagonista, que a més tenia un problema amb el seu rus i els seus amics li tenien que ajudar. I els vam classificar com els seus amics, que són estos. Zaina, que és el bromista, que no té vergonya. Walt és el treballador i Laura l'ordenada. I els grups van ser estos. Van ser 4 líders per 4 grups, que som jo, que sóc Elias, Cristian, Basile i Nacho. I la vora, que recordeu que és l'ordenada, que són jo, que sóc Jaiza, Andrea, Amèlia i Nayara. Després també estava la guarda, com ha dit bé la Yaiza, són les treballadores, que eren la Ia, que és la companya que no ha pogut assistir, l'Adriana i jo, Rosa. Tanya, Raül, que sóc jo, Cristian, que és Víctor i Nacho. Hi ha més alumnes, però van vindre després de que nosaltres fem això. Però
serien Laura sería labor y Brian també seria work. Després, antes del confinament, em van explicar com fer diners al banc a través de préstecs i què pot passar si no els tornes. Primer et pregunten el que tens i després et donen. Si no els tornes a temps, el banc et lleva diners. Després de que donar un petit percentatge al banc, com ara el 5% dels diners que vindrien a ser els interessos. Si no els tornes els diners a temps, t'embarguen el que tinguis gràcies a un contracte que has firmat abans. Per culpa del confinament no vam poder acabar el quadern, però vam fer classes de via telemàtica, però no era el mateix. I vam veure els ingressos i pèrdues. Estem tenint més pèrdues que beneficis perquè encara no hem venut res. Ara vindrà el producte amb l'entrevista de l'empresari. Després d'acabar el quadern 1 i 2, vam fer una entrevista a una empresària que justament és la mare de l'Amèlia. Va estudiar en una escola de costura a Polònia durant 4 anys. Després d'això no va poder trobar feina de costurera o modista. Després es va traslladar a Espanya i quan va arribar no va treballar durant un any. I va treballar durant un any després que va arribar a un taller i va tindre el contacte d'una persona que la va introduir a Rosa Clara. Va treballar en un taller de Rosa Clara durant 3 anys. Després dels 3 anys, per raons propis i econòmiques, va deixar de treballar i ara continua treballant com a modista o costurera. I com que ma mare sap cosir, vam tindre la idea de, pel projecte, fer un portabocades. I ara l'equip número 4 us explicarà com vam fer el portabocades. Hola, me digo Asile y ahora os explicaré el nostre producte. El nostre producte és el portabocates. Abans del confinament vam triar la tela i el forro d'una pàgina web de teles que se diu Ribes i Casals. A 6è vam mirar un vídeo on dien les medides per fer el portabocates. Vam elaborar un patró de paper amb les medides 32 d'omplida i 42 d'allargada. Després vam unir el patró de paper a la tela amb les agulles. Primer vam agafar la tela i la vam tallar en rectangles. Vam utilitzar el patró de paper que vam enganxar la tela amb unes agulles i baix vam posar un plàstic i vam cosir. Hola, em dic Víctor, tinc 12 anys. Després d'embastar, o sigui, cosir, li vam entregar a la gata, la mare de l'Amèlia, el portabocates. Vale, ensenyeu-lo. Vale. Què hem posat aquí? Vam posar el plàstic, a veure, assenyaleu el plàstic, a veure. El forro Molt bé, és això i la tela que està detrás. molt bé. Vale. I a veure com està cosit. Això es diu com? Embastar, no? Embastar. Molt bé. I ara què farà la mare de l'Amèlia? Cosir-ho amb màquina de cosir. Molt bé, quan ho tindrem ja el portarà, no? Sí. Doncs vale. I ja està aquí, no? Sí. Vinga, ens acomiadem. Vale? Vinga, adeu.